Els maies. La religió va començar a evolucionar d'una manera plana. Aquella gent va intentar explicar allò que no tenia mitjançant la mitologia. Aquells déus van intentar traduir tot el món, com la caça, la verema, la vida, la decisió del govern, la vida o mort dels condemnats. Els maies era un poble que va viure principalment al sud, que avui és Mèxic, i a l'Amèrica Central, establint una de les cultures mesoamericanes. La civilització maia es va desenvolupar en els territoris actuals de Guatemala, Belize, Hondures, El Salvador i els 5 estats del sud-est de Mèxic: Campeche, Chiapas, Quintana, Rosero, Tabasco i Yucatán, amb una història d'aproximadament 3.000 anys. Més el Joan. Els noms. Mira la càmera. Els comercials. Els claus. Molt bé. L'alimentació es basava més aviat en blat de moro o mongetes. No és estrany que la seva salut fos bona. En el seu aspecte físic eren més aviat baixets, amb els cabells foscos, la pell quarenca i el nas aguilenc. I tant l'existència de civilització i cultura protomaia. No es parla d'una civilització maia estructurada com tal fins al segle III després de Crist i la seva desaparició al segle XV, fins a l'arribada dels conqueridors europeus. Les piràmides són temples i són la màxima expressió d'una arquitectura impressionant. No s'ha demostrat que tinguessin eines per construir-les, sinó amb la pròpia d'una societat d'esclaus. Els maies no solament construïen piràmides, sinó que també construïen edificis com palaus. Déus. Yuncach, déu de la guerra. Xamanec, déu de l'estrella del mar. Bacatxion, Quironal, déu de l'agricultura. Quinicapagau, déu del sol. Cuculcan, déu del vent. Chac, déu de la pluja. Apuig, déu de la mort.